Atenció, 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 que surt. Carles Puigdemont sortia de la presó de Neumünster fa ben pocs minuts després que el tribunal decidís posar-lo ahir en llibertat sota fiança i en aquests moments atén els mitjans de comunicació. Gràcies. If you are ready, I will start the public statement without no questions. Els funcionaris d'aquest centre. First of all, some words in German. Sobretot els ich möchte mich bei allen bedanken für die Hilfe und Solidarität. Vielen Dank. Personalitat i pel seu respecte. I també he rebut second, I would like to thank the support I have received all of these days comes from all around the world. United States, United Kingdom, Japan, France, Switzerland, Finland. I claim for the immediate release for all of my demano l'alliberament immediat de tots els companys que continuen a les presons espanyoles. És una vergonya per a Europa tenir presos polítics. Sempre he confiat en la democràcia europea basada en la voluntat de les persones, la separació dels poders, la pau i els drets humans. Aquesta mena de democràcia corre risc a Espanya. La nostra lluita també és per la democràcia, no només pel dret de l'autodeterminació. I aquesta lluita no és interna, no és un tema, una qüestió interna, sinó que afecta a tots els ciutadans europeus que es preocupen pels riscos d'una onada d'una democràcia tova que acabarà amb Europa i que guanya terreny per evitar la tornada dels poders als ciutadans, tornar més als poders a les administracions locals i regionals. I per acabar, l'època del diàleg ha arribat. És moment de dialogar. Demanem aquest diàleg, i l'hem demanat durant els darrers anys, i només hem rebut una resposta violenta i repressiva. Ara, veient el que passa amb aquesta resposta, és hora de fer política. No hi ha excuses perquè les autoritats espanyoles comencin o no comencin amb un diàleg polític amb els líders catalans per mirar de trobar una solució política a les nostres peticions i no mitjançant la llei i el dret penal. Moltes gràcies. Auch wir als Anwälte sind erleichtert. Nosaltres estem, doncs, ens sentim millor de tenir en llibertat en Puigdemont. Pel que fa a la rebel·lió, doncs, l'audiència el que ha dit és que ha dit amb unes paraules molt clares en el seu nom que aquest delicte d'acusació des d'Espanya en un estat demòcrata i democràtic com Alemanya, doncs que això no és un delicte acceptable. L'audiència, doncs, ha continuat la nostra proposta. Per tant, aquesta acusació queda fora de la taula. Nosaltres aplaudim la decisió de l'Audiència Territorial. La lluita penal i jurídica continua. L'Audiència només ha pogut dir pel que fa a la malversació que no es pot descartar totalment l'extradició per aquest motiu des del principi. I nosaltres estem convençuts que l'Audiència també parlarà de la no autorització, no admissibilitat de l'extradició per malversació, que arribarà a aquesta conclusió, que ens podem convèncer. Per tots els participants a Europa, per tots els membres d'Europa, seria el millor que podria passar si Espanya, doncs, trobés i busqués un altre capí i per no resoldre els conflictes interns per mitjà de la via penal, sinó mitjançant el diàleg pacífic
tal i com demana el senyor Carles Puigdemont. Wolfgang Schomburg. Wolfgang Schomburg és el meu nom. Doncs aquesta ha estat la intervenció del president, ha estat Carles Puigdemont i també del seu advocat, aquesta crida que és hora del diàleg, el diàleg entre el govern espanyol i el govern català, que només políticament es pot solucionar aquest conflicte, aquest problema, i no pas de forma judicial. Oriol Serra, tu ets just aquí davant del president on ha fet la compareixença, s'ha estat esperant al llarg de tot el matí i el president Sassat no ha volgut esperar a la roda de premsa que ha convocat per aquesta tarda, sinó que ha volgut ja tenir unes paraules en sortir de la presó, una sortida que ha trigat. Imaginem que tenim el company intentant perseguir... Doncs Carles Puigdemont ha tingut unes primeres paraules d'agraïment, les ha fet en alemany, ha agraït el tracte rebut aquí a la presó de Neumünster i també hem sentit com agraïa el suport internacional que ha rebut des de diferents països de tot el món, no només de la Unió Europea. Ha repassat tota una sèrie de països des dels quals li ha arribat aquest suport. També ha parlat de la vergonya que suposa el fet que hi hagi 9 polítics catalans empresonats ara mateix en presons espanyoles i ha continuat. A continuació ha comparegut el seu advocat alemany, Wolfgang Schomburg, d'aquest despatx d'advocats de Berlín, Wolfgang Schomburg, que compareixia també en directe després de Carles Puigdemont. Recordem que és un despatx d'advocats que té seu a Berlín i que comparteixen Schomburg amb el seu fill. I un Wolfgang Schomburg ha fet referència a aquest comunicat que sortia ahir del Tribunal Superior de Justícia de Schleswig-Holstein, un tribunal superior que confirmava que Carles Puigdemont no pot ser acusat per rebel·lió i tampoc pel delicte d'alta traïció, que és el més semblant que hi ha a la jurisprudència alemanya. Ha sigut una compareixença relativament breu que Carles Puigdemont, com dèiem, ha fet en diferents idiomes i ha emplaçat els mitjans de comunicació a la roda de premsa que hi ha prevista per les 6 del vespre aquí mateix a Neumünster, en un local situat molt a prop de l'Ajuntament de la ciutat. Allà és on Carles Puigdemont, juntament amb la delegació d'una quinzena de diputats del Parlament de Catalunya que estan a punt d'aterrar a l'aeroport d'Hamburg, compareixerà novament davant dels mitjans de comunicació internacionals, alemanys, catalans, espanyols, holandesos, italians, que s'han desplaçat fins a aquesta localitat per viure un esdeveniment absolutament insòlid, inèdit aquí a Neumünster, però també insòlid a nivell de la República Federal d'Alemanya. Mai abans un líder polític d'una regió europea havia despertat tant i tant interès mediàtic aquí a Alemanya. Ara, doncs, Carles Puigdemont ja ha sortit d'aquí de la presó, ha fet les seves primeres declaracions i s'ha dirigit cap a un vehicle que entenem que el portarà en algun lloc on pugui descansar aquestes hores, aquestes primeres hores d'ençà del seu alliberament, la seva posta en llibertat, que ha tingut lloc a un quart menys un minut de 12 del migdia de manera oficial. Recordem que va ser detingut el passat 25 de març, per tant, doncs, Carles Puigdemont, després de 12 dies, torna a estar en llibertat i també esperem que les properes hores ens confirmi on serà el seu domicili. La Fiscalia General de Schleswig-Holstein ha confirmat que Carles Puigdemont els ha comunicat una adreça permanent a partir d'ara aquí en territori de la República Federal d'Alemanya, però evidentment per respecte a la seva intimitat doncs, no s'ha fet extensiva aquesta adreça al públic. Potser ell ho confirmarà personalment i podrem saber si s'acaba instal·lant a Kiel, que és la capital de Schleswig-Holstein, si ho fa a Hamburg, la ciutat-estat més propera aquí a Neumünster, o si ho fa a prop de Neumünster, on, recordem-ho, les mesures cautelars fixen que un cop a la setmana s'ha de presentar davant de la policia. Exacte, aquestes mesures cautelars que incloïen aquesta sortida sota fiança de 75.000 euros. L'advocat de Puigdemont, Oriol, dèiem que parlava justament o posava èmfasi en el fet que el Tribunal d'Alemanya no hi ha vist rebel·lió, no hi ha vist violència, però en canvi es manté, i ell mateix ho deia, la malversació, l'altra acusació que avala o suporta l'euroordre d'extradició. L'advocat es mostrava optimista de que això potser no triomfaria, però quin és el recorregut que s'obre a partir d'ara perquè el Tribunal està investigant aquest altre delicte?
Exacte. No hi ha un calendari, no hi ha una limitació de temps, és a dir, com passava fins ara, el tribunal es pren el seu temps, per tant, no podem avançar si aquesta decisió es prendrà a principis de la setmana que ve o si es prendrà d'aquí a dues setmanes. El que sí que podem dir és que el mateix tribunal de Schleswig, a 70 quilòmetres d'aquí, compost per tres jutges, deia ahir, avançava ahir a través de la portaveu del tribunal, que els cal més informació, que estan esperant més informació per part d'Espanya pel que fa a aquesta euroordre d'extradició i pel que fa concretament a aquesta acusació de malversació de cabals públics. Per tant, podem concloure que l'euroordre d'extradició espanyola és incompleta en aquest sentit, que els cal més informació per acabar de contrastar si Carles Puigdemont i de retruc el seu govern en algun moment van incórrer en malversació de cabals públics per a finançar el referèndum de l'1 d'octubre del 2017 sobre la independència de Catalunya. I Oriol, una última qüestió. Aquesta ha estat una notícia que, com ens has explicat al llarg del matí d'aquests últims dies, ha tingut un llarg seguiment i intens des dels diferents mitjans i, òbviament, també ho segueix el govern alemany, que, de fet, ha tingut una reacció també a la posada en llibertat a la decisió del tribunal alemany, oi? Exactament. Avui hem vist també una reacció insòlita fins ara per part d'un govern federal alemany que fins ara s'havia pronunciat sempre en una mateixa línia molt conservadora, una línia que consistia en insistir que cal respectar l'estat de dret a Espanya, que Espanya és un estat democràtic i que cal respectar la seva Constitució. Avui hem vist un canvi substancial. El feien des del Ministeri d'Exteriors, que continua en mans del Partit Socialdemòcrata, en aquest cas en mans de Heiko Maas, que fins ara era ministre de Justícia aquí a Alemanya, i des d'aquest ministeri han dit que és urgent que a Catalunya es formi un govern per poder tirar endavant amb una solució política a la situació actual. Per tant, podem dir que per primera vegada el govern alemany incideix de manera explícita i plenament en la política catalana. Mai abans el govern alemany havia dit què ha de fer el Parlament de Catalunya o què han de fer els polítics catalans. I insistim, des de les màximes autoritats diplomàtiques alemanyes han urgit a que Catalunya formi de manera urgent un govern. També en aquesta línia, des del portaveu de la cancellera Angela Merkel, que la Stefan Zyber avui també s'han... Tenim problemes de connexió amb Neumünster, intentarem recuperar-les o bé al llarg dels pròxims segons o minuts. Si no és així, els emplaçaríem al Telenotícies Migdia. Recordem que hem vist en directe la sortida del president Carles Puigdemont, que ha sortit de Neumünster, el van empresonar el 25 de març, atenent la petició d'euroordre per extradició del jutge del Suprem, Pablo Llarena, que contemplava dos delictes, el de rebel·lió, que ha estat descartat finalment pel tribunal alemany, i el delicte de malversació de fons. El tribunal alemany no veu indicis de violència i, per tant, deixa en llibertat sota fiança Carles Puigdemont, que a les 11 i 14 minuts, per ser exacte, quedava oficialment en llibertat, però que no ha sortit, com veiem, fins cap a la 1 i 51, 52 minuts. Surt amb mesures cautelars, això sí, recordem-ho, amb una fiança de 75.000 euros que ha pagat l'ANC i també amb l'obligació de quedar-se a Alemanya, de no sortir del país i d'haver-se de presentar un cop a la setmana davant la policia. Aquesta decisió, sens dubte, ha estat àmpliament recollida pels mitjans internacionals, per la premsa espanyola. Haurem de veure quines repercussions i quin recorregut té. El govern espanyol, per exemple, insisteix en que respecta les decisions judicials, que les euroordres són decisions que es mantenen a nivell de jutges, de magistrats, i que els governs no tenen res a dir-hi. Però, sens dubte, ha estat una notícia que s'haurà de veure quin recorregut té i com pot afectar, també recordem-ho, a la resta de processats, tant els que estan en presó a Espanya com els que són a fora, els consellers cessats que són en d'altres països. Doncs bé, anem recollint més dades i novetats, evidentment tot el que es vagi produint i les conseqüències que se'n derivin i reaccions, però ara és moment de seguir amb el Telenotícies Comarques, avui un palet més escurçadet perquè els hem explicat en directe la sortida en presó de Carles Puigdemont. Montse, endavant. Moltes gràcies, Raquel. Bona tarda. Arrenquem avui aquest Telenotícies Comarques a Girona perquè...
Bona tarda, aquest era el moment, a la 1:52 de la tarda, en què Carles Puigdemont sortia de la presó de Neumünster després que ahir el Tribunal de Schleswig-Holstein va dictaminar la seva llibertat sota fiança de 75.000 euros i amb mesures cautelars. Sí, el Tribunal descarta el delicte de rebel·lió, no aprecia violència, però ara està estudiant el de malversació de fons públics, l'altre delicte pel qual el jutge Llarena processa Puigdemont. A la sortida, Oriol Serra, Puigdemont ha fet una crida al diàleg i a l'hora de la política, diu. Així és, a 8 minuts per les 2 de la tarda, Carles Puigdemont ha fet la sortida més esperada en molts i molts mesos d'un polític aquí a Alemanya, la sortida d'una presó, i les primeres paraules que ha tingut per la premsa concentrada aquí han estat en alemany. Ha llegit un text que tenia escrit i en el qual ha agraït el suport internacional que ha rebut durant tots aquests dies que ha estat tancat a la presó de Neumünster des del dia 25 de març i també ha reclamat l'alliberament de la resta de empresonats, tant de polítics com d'activistes, que són ara mateix presons espanyoles. També ha dit que ara és hora de fer política, hora del diàleg i no pas de rebre una resposta violenta i repressiva, com fins ara ha dit, ha rebut Catalunya. I clam for the immediate release for all of my colleagues still in Spanish prisons. It's a shame for Europe to have political prisoners. I always trust in European democracy based on the will of the people, separation of powers, peace and human rights. That kind of democracy is in risk in Spain. The time for dialogue has arrived. We are demanding that dialogue from the last years, and we only received a violent and repressive response. Now, seeing the fall of that response, it's time to do politics. There is no excuses for the Spanish authorities to start a political dialogue with the Catalan political leaders in order to find a political solution of our demands, not by criminal law. Für alle Beteiligten in Europa wäre es das Beste, würde Spanien einen anderen Weg beschreiten und interne Konflikte nicht mit Mitteln des Strafrechts auszutragen versuchen, sondern zum friedlichen Dialog zurückfinden, wie von Herrn Puigdemont angefordert. Ich danke Ihnen. Oriol, i precisament sobre diàleg, també n'ha parlat el govern alemany, que no s'ha abstingut de parlar de la qüestió. Doncs sí, així és. El govern alemany s'ha pronunciat avui des de Berlín. Ho ha fet tant el portaveu de la cancellera Angela Merkel com també des del Ministeri d'Exteriors, és a dir, des de l'alta diplomàcia alemanya, que han urgit a la política catalana, al Parlament de Catalunya, a formar un govern de la manera més urgent possible per tal que es pugui trobar una solució política al conflicte. Això és inèdit, és la primera vegada que el govern alemany interfereix de manera explícita i directa en la política catalana. És, per tant, doncs, la corroboració que no estem ja davant d'un afer intern pel govern alemany. És, insistim, la primera vegada que un ministeri alemany, en aquest cas el d'Exteriors, dona una ordre, un suggeriment al Parlament de Catalunya. Hem de dir també una última hora que ens ha arribat fa pocs instants, i és que s'ha cancel·lat la roda de premsa que Carles Puigdemont tenia previst per aquesta tarda a les 6 en una local molt cèntric d'aquí de Neumünster, molt proper a l'Ajuntament de la ciutat. Segons fonts de Junts per Catalunya, aquesta roda de premsa s'ha hagut de cancel·lar per motius de seguretat. La propera data i hora estan per confirmar i ens avancen que aquesta roda de premsa tindria lloc a Berlín, a la capital de la República Federal d'Alemanya. Berlín és a uns 350 quilòmetres d'aquí de Neumünster i, per tant, força lluny del lloc
on Carles Puigdemont, segons les mesures cautelars, hauria de presentar-se un cop a la setmana davant la policia. I pel que fa als escenaris a partir d'ara, doncs tenen precisament a veure amb això, amb la geografia alemanya. Carles Puigdemont es pot bellugar pel conjunt del país, sempre, això sí, comunicant-ho a la Fiscalia General d'aquí de Schleswig-Holstein, però pot fixar el seu domicili allà on decideixi. I aquesta informació encara l'hem d'acabar de confirmar, però veient que ens avancen que la roda de premsa tindrà lloc a Berlín, podria ser que s'obrís novament l'escenari de la invitació que rebia aquest diumenge d'un diputat de Die Linke, de l'esquerra, que va dir que casa seva estava oberta per Carles Puigdemont en cas que el 130è president de la Generalitat de Catalunya quedés en llibertat provisional. Es ist aus unserer Sicht natürlich wichtig, dass die Abgeordneten des Regionalparlaments so schnell wie möglich eine tragfähige Regierung bilden. Denn nur so kann das Gespräch über eine politische Lösung ja wieder aufgenommen werden und mit demokratischen Mitteln erreicht werden. Also darum nochmal, die Bundesregierung ist der Auffassung, dass eine künftige Regionalregierung sich dann auf dem Boden des Rechtsstaats und der spanischen Verfassung bewegen muss und eine Lösung gemeinsam mit dem spanischen Zentralstaat gefunden werden muss. La decisió de la justícia alemanya obre, com ens explicava l'Oriol, un munt d'escenaris. Què passa amb els altres encausats pel jutge Llarena? Com continuarà el procés judicial? Uns dubtes que intentem resoldre. Pensàvem que les euroordres eren una altra cosa. La frase surt avui del Suprem. Hi ha decepció i resignació amb la decisió dels col·legues alemanys. Descartada la rebel·lió, se centren en la malversació. Article 432 del Codi Penal. Normalment es castiga amb pena de 2 a 6 anys de presó, però hi ha 2 agreujants. Un, que s'hagi pogut causar un dany greu o entorpiment del servei públic. Això faria pujar la pena fins als 8 anys. I encara un altre, que si la malversació supera els 250.000 euros, s'aniria fins als 12 anys de presó. Tot es compliria, segons el Suprem. Llarena atribueix als sobiranistes la malversació d'1,6 milions d'euros per al referèndum, que el ministre Montoro mai no ha confirmat. I diu que els danys a les arques públiques estan demostrats. La defensa de Puigdemont llegeix el Codi Penal amb una altra òptica. Això és un delicte societari. Vol dir que jo, que sóc el gestor d'una societat, administro de forma deslleial amb el Consell d'Administració, amb la pròpia societat, però aquí qui és el Consell d'Administració? El Parlament, el Govern? Abans caldria un judici i encara abans una entrega de Puigdemont, des d'Alemanya a Espanya. Des del Suprem s'assegura que Llarena posaria Puigdemont en presó preventiva perquè el risc de fuga el té més que demostrat. I es donaria una paradoxa. La resta de processats només pel delicte de malversació són al carrer, cosa que no passaria en el cas de Puigdemont. La decisió de la justícia alemanya dona marge a moltes interpretacions perquè la rebel·lió rebutjada, tot i ser el més greu, no és l'únic delicte pel qual es processa els responsables del procés. Perquè potser estratègicament la imputació de rebel·lió és la fórmula perquè comencem a assumir altres imputacions menys greus com a normals. I en aquí ni hi ha sedició, ni hi ha malversació, ni hi ha cap delicte. Sigui com sigui, la decisió dels jutges alemanys ha posat en evidència una altra cosa, que la confiança entre països en què es basa l'euroordre no és tan sòlida, almenys entre Alemanya i Espanya. Per això Llarena vol denunciar-ho al Tribunal de la Unió Europea, cosa que suspendria l'euroordre i li donaria temps per replantejar les coses. Doncs a l'espera de veure si finalment Llarena porta el cas a la justícia europea i això paralitza l'extradició. A nivell polític, des del govern espanyol, Carles Castellnou insisteixen en el respecte a les decisions judicials. Sí, Raquel, bon dia. El govern espanyol s'ajusta al guió. Diu que respecta i acata les decisions judicials, siguin quines siguin. De totes maneres, Méndez de Vigo, el portaveu, ha estat interpel·lat per la premsa en diverses ocasions que en quina situació es queda Espanya tenint en compte que els membres del govern Puigdemont que s'han quedat a Espanya, la majoria, són a la presó i que, en canvi, els membres del govern Puigdemont que han marxat a l'estranger estan en llibertat per ordre judicial. El ministre ha llançat pilotes fora i diu que es deu tot això a diferents interpretacions entre jutges i, en cap cas, ni entre governs ni tampoc entre països. De totes maneres, Méndez de Vigo ha llançat una advertència, ha dit que el cas Puigdemont encara no s'ha acabat i ha dit que, de fet, tot just ara comença. És el juez el que decide en Espanya i és el juez el que decide fuera. Por tanto, estamos hablando de interpretaciones judiciales en uno y en otro caso y, por lo tanto, es el juez que ha pedido la euroorden al señor Puigdemont y a los otros consejeros el que tendrá que ver cuáles son las medidas que toma en un procedimiento que no ha hecho más que empezar y que va a durar.
Més reaccions ciutadans respecte també la decisió judicial d'Alemanya, però demana a Puigdemont que no perjudiqui la imatge dels catalans amb la seva defensa a Europa. I el PSOE reclama una resposta política a Mariano Rajoy. También estamos viendo cuáles son las limitaciones de una estrategia meramente judicial para una crisis política. Seguimos confiando en que el gobierno sepa manejar esta situación para que, evidentemente, el señor Puigdemont sea extraditado, llegue a España, rinda cuentas ante la justicia y podamos también desde la política desbloquear una situación que se viene prolongando desde demasiado tiempo. Lo que le pedimos al señor Puigdemont es que deje ese circo y que cumpla con su obligación, que es venir a España, presentarse ante los tribunales y que los tribunales decidan cuáles son sus responsabilidades. Tant la premsa espanyola com internacional s'han fet gran ressò de la posada en llibertat de Puigdemont, posant èmfasi en el fet que es descarta la violència, i això és la tesi principal que sosté el jutge del Suprem en la causa del procés. Diverses capçaleres espanyoles parlen de revés judicial per a Espanya. Les portades dels principals diaris espanyols coincideixen a destacar que Puigdemont no podrà ser jutjat a Espanya per rebel·lió. La justícia alemanya nega a Espanya jutjar Puigdemont per rebel·lió. És el titular del Mundo, que en el seu editorial critica el jutge alemany que ha pres la decisió i diu que és responsable de la renovada impunitat del pròfug. Critica Alemanya perquè, d'una banda, prohibeix expressament el secessionisme i, de l'altra, se'n desentén si afecta a Espanya. I critica Rajoy per no haver actuat abans. Amb un titular semblant al del Mundo, el diari El País, en el seu editorial, reconeix que es tracta d'un revés judicial, però recorda que Puigdemont encara no ha estat jutjat, ni per tant absolt, i que la causa del Suprem contra ell no ha estat invalidada. La Razón assegura que Alemanya complica el judici de Puigdemont en no acusar-lo de rebel·lió. El titular del seu editorial és contundent. Resolució nefasta per a Espanya. Qualifica la decisió judicial d'autèntic despropòsit contra la raó, però recorda que, amb tot, Carles Puigdemont s'haurà d'enfrontar a penes menors de presó, però importants d'inhabilitació. Més contundent encara és la portada de l'ABC, que critica «La justícia europea dona aire al colpisme». En l'editorial, sota el títol de «La justícia espanyola es queda molt curta», es reconeix que la decisió és un seriós contratemps i adverteix que, si finalment Puigdemont és investit, el 155 quedaria inutilitzat. Pel que fa a la premsa alemanya, segons el Süddeutsche Zeitung, la decisió posa la política alemanya al límit. Es trenca el relat contra Puigdemont i hi ha enormes dubtes sobre el fons de totes les denúncies. La política alemanya ja no pot amagar-se darrere el poder judicial. El setmanari Der Spiegel fa el titular més contundent, cop de Schleswig-Holstein a Espanya. Destaca que Puigdemont ha fet sempre declaracions contra la violència i que el jutge ha estimat aquest aspecte per desactivar el relat de violència construït per la justícia espanyola. Pel que fa al Frankfurter Allgemeine, diu que els jutges no creuen que Puigdemont pugui estar en risc de persecució política a Espanya si finalment és extradit per malversació de fons. Doncs sobre aquesta qüestió, el govern alemany, sentíem, ja s'ha posicionat, i des de Brussel·les la notícia també ha estat recurrent en el torn de preguntes posterior a la roda de premsa diària de la Comissió Europea. Xavi Corau, podríem dir que pilotes fora un cop més, oi? Sí, una vegada més la comissió no ha variat el seu discurs, demanen respecte per les decisions dels tribunals, diuen que no volen entrar en un procés judicial que està en marxa i insisteixen que es tracta d'un afer intern que s'ha de resoldre en el marc de la Constitució espanyola. Aquest és precisament un dels punts que més qüestionen els periodistes, que no entenen com la comissió defensa que és un afer intern quan ja hi ha tres sistemes judicials de tres països diferents, Bèlgica, Alemanya i el Regne Unit, que estan tractant aquest cas. Avui, però, també hem insistit en la possibilitat que el fet que la justícia alemanya hagi descartat el delicte de rebel·lió en el cas de Carles Puigdemont pugui ser un punt de partida per obrir un diàleg entre Catalunya i Espanya. Doncs bé, així com després de l'1 d'octubre la Comissió Europea defensava l'obertura d'aquest diàleg, ara aquesta crida ha desaparegut del seu discurs. I wonder if now that the court has ruled out the crime of rebellion, the commission thinks that it can help to open a dialogue between Catalonia and Spain. There is nothing in addition to what the commission has always said on this issue. In any case, does the commission still defend the need to open a dialogue between the two parties? As you know, the Commission sees this as a matter that is internal to Spain. This is a matter which refers and pertains to the internal constitutional order of the Kingdom of Spain that we fully respect.
Hi ha un altre element que també haurem de seguir aquí a Bèlgica, perquè la Fiscalia de la Regió del Brabant Való ha obert una investigació per una denúncia que van presentar els advocats de Carles Puigdemont el passat mes de febrer, quan van descobrir un geolocalitzador en el cotxe de Puigdemont. La Fiscalia està investigant qui va poder posar aquest aparell i hi ha la sospita que fossin els serveis d'intel·ligència espanyols. Això també podria obrir la porta a que s'investigués com van actuar els serveis secrets espanyols durant la detenció de Carles Puigdemont a Alemanya per si podrien haver comès alguna irregularitat. S'ha especulat molt sobre el viatge de Carles Puigdemont des de Helsinki. La ruta, les intencions, el seguiment... Segons ha dit el seu advocat, Puigdemont no volia forçar la detenció en territori alemany, però sabia que era un país amb garanties. Carles Puigdemont va decidir passar per Alemanya o va ser una casualitat? És difícil, si vas amb cotxe, és difícil no passar per Alemanya. I el que sí puc dir és que d'antuvi Alemanya era un dels països que consideràvem garantistes. Però, en canvi, una desena d'agents que havien participat en el seguiment van preferir que passés per aquest país. Puigdemont va passar per Finlàndia, per Suècia, Dinamarca, i en canvi els agents van esperar a Alemanya, amb un cotxe que estava monitoritzat, segons van confirmar fonts policials a TV3. Interrogants que se sumen a una ruta que continua provocant controvèrsia. There is some investigation ongoing, but it's not here. It's in the prosecutor's office of Brabant Wallon. La policia belga està investigant el geolocalitzador que s'hauria instal·lat al cotxe que Puigdemont feia servir en territori belga. La pista és la targeta telefònica que contenia i amb quin telèfon es connectava. I a Dinamarca també provoca controvèrsia a la ruta. El Partit Verd ha demanat explicacions al govern per si els serveis secrets espanyols haurien actuat al seu territori sense permís.